este vídeo anem a centrar-se en contestar a la qüestió que és la ciència de l'administració. Esta qüestió la trobem al tema 1, la ciència de l'administració, les administracions públiques i el sistema polític. Per això, un dels objectius principals del vídeo serà definir la disciplina i els seus condicionaments. Una de les idees mare de la ciència de l'administració és la seva interdisciplinarietat. Té una relació directa amb la ciència política i, de fet, és part fonamental de la disciplina mare. Segons Baena, es pot definir la ciència de l'administració com la part o branca especialitzada del sistema polític que estudia el subsistema administratiu amb l'enfocament peculiar d'aquest, analitzant-se les relacions amb els altres elements del sistema polític. Trobem, com a antecedents d'aquesta disciplina, les ciències de la policia i les ciències camerals que sorgeixen a França i Alemanya, respectivament, mentre que als Estats Units es prima l'estudi de les administracions públiques per l'eficiència. En canvi, a Europa es duien a terme estudis sobre la teoria weberiana. Cal destacar que a Espanya es tenen inclús antecedents més antics. No obstant, el desenvolupament d'aquesta disciplina es fa mitjançant l'emulació de l'experiència francesa. La ciència de l'administració, per tant, estudia matèries macro, micro i meso. Les matèries macro més importants són, per exemple, l'entorn, les relacions interadministratives, les innovacions administratives, la teoria de l'administració pública, la història de l'administració i dels pensaments administratius, sistemes administratius comparats i institucions administratives. Seguidament, les matèries mesos són l'estructura administrativa, els recursos humans, els recursos tecnològics, financers i materials, els processos administratius, les relacions interadministratives, la burocràcia pública, la modernització administrativa, la planificació i la pressupostació. Per últim, les qüestions micro, les relacionades amb la perspectiva individual, la que ha de veure, per exemple, amb la presa de decisions i a la forma en la qual es comprenen els fets político-administratius, són molt importants en aquest moment. Per a què són importants aquestes matèries? L'administració pública és o pot ser una oportunitat per a aquells que estudien l'administració, al generar tasques de treball interessants. Des d'una perspectiva pública, els que cursen l'assignatura tindran competències per a ser empleats públics i ocupar llocs d'analista i de gestor de polítiques i serveis. Des d'una perspectiva de les organitzacions privades, el professional podrà ser consultor o lobbista. E inclús, des del sector, el tercer sector, podrà treballar a ONGs o inclús dirigir-les. Per tant, la ciència de l'administració és una subàrea de ciència política que té el seu focus principal a la part burocràtica de les institucions. S'ha de dir que aquest estudi no només interessa a les pròpies institucions públiques, sinó que és molt valuós per a les organitzacions privades i el tercer sector. Les administracions públiques són unes desconegudes. Entendre-les pot ser interessant per a diferenciar-se. Dit això, espero que aquest vídeo hagi sigut interessant i us ajudi a assolir els objectius d'aprenentatge de l'assignatura.